salparàs atenta quan el mussol, cansat de foscors, s'ajoqui. I servaràs ferm el rumb al sud, posant prou als mestissatges d'aigües noves que es mesclen sàvies amb el regust dolç i el salabrós. I a la popa deixaràs el silenci d'una vela que s'abraça al vent, una efímera estela que es va perdent mentre navegues, el rastre desdibuixat de les petges en sorra d'una dona que passejava en soledat i que la mar prudent no gosa furtar, i un far vermell infern que et marca el límit del redós dels teus dies. Sembla que s'obren clarors a llevant. Tant de bo, amiga meua, la mar t'acompanyi en aquest llarg viatge a la calma.